una samarreta? Mama, com vols que et posi una samarreta amb aquest vestit? A més, ja portava l'abric de peix. Quin fred! I el sermó no s'amagava mai. És la feina d'aquest picarino. És molt bon xicot, molt trempat, però el noi, quan es posa a parlar, no sap mai com acabar. Hauríem de pensar que a la missa del gall hi va gent d'edat. Però el fred entra per sota, dona. En canvi, amb una samarreteta... Mama, ja m'ho has dit 3 o 4 vegades. Doncs mira, si el tinc refredat, ja m'espavilaré. Però és que no te'n sé. Però ara ja ho saps, hi feia molt de fred, molt de fred. Massa llarg, massa llarg. Ja? Ai, és que va donant voltes i voltes al mateix tema. I es repeteix molt la mama. Recordes, Eudal, que em vaig enviar un mitjons de llana? i tant, fins i tot se'n va enamorar el capità. Que et van anar bé? Eren de llana de veritat? Sí, poden acompanyar el guria. Sí que em fas contenta, quina il·lusió. Llegeix-lo, home, llegeix-lo. Eudal, mamà, calleu un moment, que l'Ernest us vol ficar un poema. Vaja. Un poema? Has fet un poema? Un poema, eh? Aquest any ja queda molt bonic. No és res, només són 2 poetetes. Ai, mira, i jo que no me n'havia donat a veure. Cada any, mamà, per Nadal, no me n'oblido mai. Ai, si no fos aquesta nit tan clara, seria un tros de carn i pensament, que no coneix d'on ve, ni on va, ni on para, fill d'home que arrossega el corrent. Però el Nadal ens ha pintat el rostre d'un vermell precís i decidit i ens dona el sentiment de llar, de sostre, de família, de nissaga i d'esperit. Nadal del 62. Molt bé, m'ha agradat molt. Au, dona, no vergonyeixes i al final aconseguiràs que no l'escrigui cap més. Molt bonic, noi, ho fas molt bé. Isabel volia ser emocionat. M'agrada de debò. I posa tant de sentiment, de solter, i encara poesia. Ara ja no tinc temps. Els maldecaps, la feina, ja no està de molt. És un costum molt bonic. El teu pare feia una cosa semblant, però per això s'ha de tenir mà esquerra, s'ha de ser artista. I tenir gust. Si no, no hi ha res a fer. Tu, Isabel, de petita recitaves molt bé, en canvi tu, Eudal, eres un desastre. T'hi vol una mica de xampany? N'hi poso, mamà? Sí, però no gaire, perquè ja saps el que ha dit el doctor Prat. Un dia és un dia. Que faci el brindis la mamà. Apa, tots drets. Jo, fer el brindis, ui no me'l feu fer, fills meus. Au, amunt, si ho està desitjant. Bé, si no hi ha més remei, aquí ho teniu, perquè puguem celebrar-ho tots junts i per molts anys. Ai, fills, que em tapo, bon Nadal. Estic molt content de ser aquí amb vosaltres. Nadal. Sí, si es pot celebrar amb salut i feina. No passa pas a totes les famílies. No, i al carrer Mare Magnum, ara, també va haver uns quants dinerons per a la tirada. I tant, això ajuda molt. Ah, escolteu, abans que no em fugi del cap, ja tenim programa per a demà. He anat a comprar entrades per anar a veure els pastorets al Romera. Quina gràcia! Els pastorets! I no me n'havies dit res. Quina idea més bona. Els pastorets? Us fa il·lusió? Era una sorpresa. Són els de Foc i Torres, mamà. Els de Foc i Torres, a la teva edat, sí que em fos contenta. Cal ser-hi a les 6 en punt. A les 6 ja tenia entrades per anar al camp del Barça. A les 6 haurem de fer els canelons més aviat. Els canelons ja estan fets. Els has fet tu? Sí, aquesta tarda. Només hauràs de posar-hi la bechamel i comprar-ne de formatge i de cagrada. Dades, no sé com ho fer ara. Truca'ls, això no costa res. És que no tinc el teu telèfon. Jo sí que el tinc. Ah, sí? Sí, demà els truques i els dius que no hi pots anar. Isabel, què us passa ara? No heu sentit un soroll a la porta? Un soroll? És que truquen, nena. Ja espereu algú? En aquestes hores? Jo no he sentit res. No esperem ningú? A qui voleu que esperem en aquestes hores? Si són quasi bé les 2 de la matinada. Això deu ser que els veïns s'han deixat la porta oberta del pis. Amb un corrent d'aire se sent aquest mateix replà. Bé, mamà, què em deies dels canelons? Doncs que no
no em fa gens de gràcia no obrir aquestes hores de la nit. Ara hem tocat de veres. No em diràs pas? Agustí, no rebendes aquí. Àvia, i ara sí que truques. I ara sí que truquen, sí. No em diràs pas? Que hi vagi jo, oi, Ernest? I tant, ara hem tocat de veres. Això no em fa gens de goig. Eudal acompanya l'Ernest a la porta. Fa fred al carrer. On són els nens? Són a dalt, dormint, i si no parlen més baix, els despertarà. Despertar nens forma part de la meva feina. I el dia no va d'adreça. En aquesta casa fem res. És infantil. Si abans de marxar vulguis prendre una copeta, És impossible. Què us passa? És impossible que m'hagi equivocat. Més val que m'equivoco Jo que m'hagi no m'equivoco mai. Poden suposar que no vaig de casa en casa preguntant si volen diners o que vaig de canto. Sigui com sigui. A veure, què passa? Ja t'ho lligarem amb una d'allò. A veure, el que no pot ser és que demà un sorrull. Sí, a veure, serios? Poseu-vos serios. A veure, on era? Tornem a començar on si acabes d'entrar. Fa fred al carrer. Fa fred al carrer. On són els nens? Són a dalt, dormint, i si no parlen més baix, els despertarà. Despertar nens forma part de la meva feina. I han donat la mà d'adreça. En aquesta casa fem res. És infantil. si abans de marxar vulguis prendre una copeta, Aquests costums vinguts de l'estranger. Per damunt de tot, hem de defensar les nostres tradicions. A veure, Vostè ens ofereix uns serveis que nosaltres no li hem demanat. Els nens a qui han adreçat la carta és el Greix, de manera que li agrairé molt que m'acompanyi fins a la porta. I... Quina poca cortesia! No estic acostumat que em rebin tan malament. Sigui com sigui, nosaltres fem pessebre, no arbre. Cregut sentir la seva presència sense arbre? Aquest és el punt. Nosaltres fem pessebre, no arbre. Pessebre. Vine, Isabel, fem com si no hi fos. Això mateix, posa'm més xampany, xato. i ara, pobre home, No, mamà, és que s'ha de dar corda per fer-lo marxar. No, mamà, és que si li donem corda per fer-lo marxar, encara haurem de trucar al 091. Ells sí que ho estarien de pressa. Doncs mira, no està mal pensat. de cap manera. En aquestes dates, pau i amor. Eudal, a veure si encara em fareu enfadar. Voleu dir que no esteu una mica antiquats? Genís! Jordi! Maria Montserrat! Qui és aquest municipal canastrat? Jo ho diré. Sí? Ja ho veuen. No m'he presentat sense més ni més. Porto la cuineta demanada. Quina mena de cuineta portes? Una cuineta amiga de veritat d'una aixeta que sobre les tanques. Sí. Fusta i les pilotes no sempre poden ser de reglament. Heu de pensar que al món hi ha molts nens i els hem de fer complaure a tots. Això és difícil i no sempre és possible. No pateixis, el dia 6 de gener vindran els Reis. Ben segur que hauran entès la carta i ens duran tot el que volem. Tens raó, això del pare Noel no és el que seu. Veniu als fills meus. Ho heu fet molt bé. El pare està molt content. No, si encara hauré de demanar que m'acceptin uns quants obsequis. Aquí no hem demanat res. Vostè va fer el favor de callar, estimada senyora. Esteu fent malbé les festes de Nadal. Ui, això s'embolica. No et fa vergonya fer plorar la seva mare? Encara quedarà com un maleducat. Si vol prendre moscatell i unes quantes euros... Gràcies, senyora. i ara? Nadal tan bonica que has après a l'escola. Si ho fas, aquest senyor t'estarà Prou, de riure. Genís, Jordi, acompanyeu la vostra germana. No cal començar. Les 12 van tocar, ja és nat el Déu infant, fill de Maria, ja és nat el Déu
sap greu. Així doncs, com quedem? Fem el salt als Reis. Què dius ara? Diu que si anirem fent el salt als Reis. Em sembla que sabrem que ben vai. Encara em queda molt regal al sac i a casa són més feres. Jo no els faré el salt. A més, ja no cal que tornin a discutir per culpa meva. Va, maneta. No em trobo gens de bé. Em sembla que aquest xampany pot ser